Posa't ben còmode. Avui farem la meditació del chakra del cor, Anahata en sànscrit. És el chakra de l'amor, de les emocions, del donar, del rebre, i està vinculat al color verd, verd maragda. Ara connecta bé amb la terra, sent el contacte amb totes les parts que contacten la part més sòlida, i respira des de la base, des de la panxa cap al cel. Connecta amb el cel. I exhala. Sent les dues energies, que diferents que són, i com conflueixen en el chakra intermig, que és el cor. El cor et connecta amb els chakres inferiors i superiors. Pots posar les mans al cor i notar la comunió de les dues energies. Ves baixant tota la teva ment en aquest motor que és el cor. Imagina't que el cervell se t'omple d'energia verda. El chakra del cor es vincula amb el color verd. I de cop els pensaments es perden perquè et vas incapacitant per racionalitzar i et dediques a sentir, sent el cor, sent el que t'aporta aquest chakra. Tot el que pots percebre des del cor. Imagina la vida viscuda des d'aquí, des de l'amor a tot, des d'una vibració alta, des de sentiments purs i nobles. I ara ves netejant els pulmons d'energia verda, d'una energia que emana, que brolla del cor. Connecta amb el verd de les plantes medicinals, l'olor del romaní, de la menta, i mira com et neteges. Et refresques. Ves escampant el verd per tot el cos. Observa com els pulmons van a la sang i la sang porta tota l'energia verda de peus a cap. I ara sent que l'energia surt de la pell. Respira aquesta pell i escampa el verd per la teva bombolla.
Fes-te una protecció. I sent què et diu la paraula sanació a través de l'amor. Estàs fent una bombolla de sanació cap a tu. T'estàs donant tot l'amor que necessites per curar-te. Ara observa el teu cos i deixa anar cames. Exhala'ls i el color verd. I relaxa-les. Aquesta és l'energia que necessiten per estar tranquil·les. Necessiten sentir-se estimades. Honra-les i relaxa-les. Formen part del teu temple. Quan vegis que els genolls es relaxen, les cuixes, bessons, puja els esfínters, obre'ls, deixa que penetri el verd. Corrents d'energia verda cap a dins, que et netegin el segon chakra, la panxa, l'úter, els intestins, tot l'aparell reproductor. I relaxa-ho. Estima't. Puja el pit i neteja aquests pulmons. Omple'ls d'energia verda, verd brillant. Sent el pit, el cor, com vibra, com ressona amb aquest color. Mira com s'infla, com es desinfla. L'energia s'escampa per braços, mans. L'espatlla cau enrere. I totes les tensions acumulades també. Ara és el moment de deixar-les anar. Descarrega't.
a les cervicals, la cara. Observa la teva cara, somriu-li. Per fi estàs on volies estar, vibrant amb energia elevada. Tu amb la teva energia. Fent un gran treball. Mira com cau la mandíbula. La mirada es relaxa, va cap a dins. I respira aquest estat de relaxació. El verd és un color relaxant que t'aporta pau. És la pau de l'esperit. I ara, si vols, pots tornar a posar les mans al cor i respirar per aquest chakra Anahata. Inhala. Aguanta l'aire. Exhala. Queda't sense aire. Inhala pel pit. Aguanta. Exhala. Inhala. Agafa energia verda, sanadora. Exhala. Buida tot allò que vulguis treure. Fes l'últim. Amb la teva mirada interior, a poc, ves a aquest racó del cor on hi guardes experiències, tristeses, desamors, frustracions, soledat. Tot allò que de tant en tant surt quan ressona alguna experiència nova i et recorda experiències antigues que tens aquí guardades. Avui farem neteja. Netejarem la teva biografia. I ara agafa totes aquestes emocions que estan per aquí, aquesta ombra, posa-li un color. Agraeix tot el que t'han portat, tot el que has après. Dóna'ls una forma geomètrica, la forma que tu vulguis. I ara que tens un color, una forma, l'has concretat.
Imagina't un desaigüe cap a la terra. A través dels esfínters d'expulsió, llença aquesta forma, aquest cúmul d'experiències amb tota la teva força. Exhala. No intentis comprendre, no entris en anàlisi. Si vols, pots intentar perdonar les persones vinculades o a tu mateixa. Entra amb l'energia del perdó. No hi ha culpa, només hi ha perdó. Deixa anar les mans i respira aquest cor que s'ha alliberat. Mira on et porta el perdó. Et dona ales, t'allibera. Mira el cor com es fa gran. Imagina que estàs a un llac d'aigües verdoses, tranquil·les, i que del teu cor neix un nenúfar que sura l'energia blanca, immaculada. Aquest és el teu cor quan està net. Tota l'ombra ha anat cap a baix, cap al llot. Mira aquesta flor de loto, com s'obre, s'ha alliberat. Observa el pit cada vegada més ample, més generós, cap a tu i cap als demés. Ets pur amor. Ara sí ets capaç d'estimar de veritat. Pensa en tota la gent que estimes. I ara que ets amor, envia'ls-hi. Cura'ls.
Observa què has provocat. Tots floreixen. Has provocat un gran jardí en aquest llac de flors blanques, plenes d'amor. Tots entrellaçats per arrels profundes que ens uneixen. Aquest és el teu gran treball. Sent la unitat de tothom, de la natura, de tot el que has creat. Tot està vinculat. Fes un pas més i sent la comunió tota persona creada, amb tot ser viu, amb tot l'univers i eixampla. Desborda't d'amor. Aquest és el millor treball. T'has unificat amb el tot. Ets eternitat. No tens principi ni fi. Ets amor pur. Ets divinitat. I ara molt a poc, ves cap a la teva bombolla, la teva individualitat, la teva experiència particular, que avui és de color verd, perquè hem vibrat en verd. Verd de la calma, de la sanació, de l'amor. I sent com tot brolla del cor. Queda't amb aquesta imatge perquè la teva vida
tingui aquest motor. Quan et perdis, ves al cor. Mira què sent, què et diu. I ara ves connectant a poc amb la terra, amb amor, amb suavitat. Acaricia les teves cames. Acaricia la panxa. Diafragma. Abraça't molt, estima't. Pots donar-te copets al timo, la glàndula que està ubicada aquí al chakra del cor, amb els nusos dels dits i activar-la. Això et dona alegria. És la glàndula de l'alegria. Acaricia la cara, cabells. I poc a poc, si tu vols, ves obrint els ulls. A reveure.